Hola a tots vosaltres, nosaltres som l'InfoJ i ara farem unes entrevistes a algunes de les persones que han vingut al viatge de quart d'aquest curs. Nom complet. Classe. Cuarto de Dia que més et va agradar. miércoles. Museu que més et va agradar. El Prado. El teu restaurant favorit. El Goico. I el teu menjar favorit? Hamburguesa del Goico. I a qui li passes el relleu? El Snap Smith. A la Sofia!